Estem a Sant Jaume dels Domenys, al Baix Penedès. Allà darrere tenim la masia dels Arcs, la vila dels Arcs. És una vila romana, va passar a ser medieval i ara absolutament modernitzada. Aquí tenim, vosaltres veieu uns quants arcs, però això en realitat és un aqüeducte romà. Compteu que estem ben just a 50 quilòmetres de Tarragona, encara menys de l'antiga Tàrraco. I de qui era aquesta vila romana? I per què hi ha un aqüeducte aquí? Doncs es veu que hi havia un cònsol amb moltes influències que tenia una explotació agrària i que es va fer venir bé les aigües cap al seu molí, per dir-ho així tranquil·lament. Aquest senyor va fer crear l'aqüeducte per arribar fins al seu territori per poder distribuir l'aigua i fer uns quants calerons més. Perquè aquí tenim moltes coses, però és que això també és el Penedès.